Doncs estem al castell de Penyafort, on estem realitzant el 26è aplec d'aromes i flors. Hem començat al matí fent la missa que es fa tradicionalment a càrrec de la parròquia dels monjos, cantada per la coral de l'Amistat de la Ràpita, i en finalitzar doncs, ens han ofert un concert. Després doncs, hi ha hagut possibilitat doncs, de fer les visites guiades pel recinte del castell, pels espais visitables del castell, pels jardins d'aromes i plantes aromàtiques. I aquest any, com a novetat, a més hem tingut els tallers de plantes aromàtiques i plantes remeieres que hem pogut fer-ne doncs, per adults i per infants. Hi havia un taller adreçat més al públic adult en què s'elaboraven un alcohol de romaní, un alcohol que té moltes propietats perquè un cop realitzat es deixa a sol i serena, diuen, entre 2 i 3 mesos. I al cap d'aquest temps doncs, es pot utilitzar per fer fregues a les parts del cos que tenim adolorides. I després també hem fet un taller més adreçat a infants, perquè al final l'han acabat fent tant els infants com els adults. I era un taller que era un penjoll de planta seca, de planta aromàtica. Aquí estem la Bruixa Rosa i la Bruixa Maria, Som unes bruixes antiquíssimes. Fa 200, jo 220 anys tinc, ella 223. També al llarg del matí ens han estat acompanyant dues persones molt especials. Eren dues bruixes. Sabem que les bruixes doncs, des de sempre han sigut les grans coneixedores de les plantes medicinals. Eren qui antigament elaboraven els remeis, els ungüents i totes les medicines que la gent es prenia. I doncs, aquesta gent que coneixia els secrets de les plantes doncs, deien sempre que eren una mica bruixes. Aquí tenim sàlvia, que fa molt bona olor. La sàlvia ve a servir per, mira, si agafes una fulla i te l'escampes així per les dents, et queden unes dents molt blanques, blanques, blanques. I es diu sàlvia perquè ve de salvació, perquè abans deien que si te'n prenies molt et rejuvenia una mica. Hem tingut també l'exposició de plafons informatius que hem titulat en reconstrucció de tots els projectes que es volen fer a partir d'ara doncs, aquí en el castell. Aquest mes de juliol començarem un pla d'ocupació amb el qual entraran a treballar 9 persones, en què intentarem fer una mica de consolidació i de mínim manteniment de la part estructural, de la part de parets. I després, de dintre de l'església, la idea final és convertir-la en un auditori i llavors doncs, també aquestes persones, que són paletes, electricistes, intentaríem sanejar una mica tot el que és l'església, treure una mica d'humitats, intentar treure les parets, el que estigui a punt de caure, i deixar-ho una mica preparat per ser aquest auditori que, en moments com heu pogut veure, per exemple, en dies com avui, doncs fa la seva funció. L'aplec al castell vol ser, doncs, a banda d'una trobada de tota la gent de tot el municipi, vol donar-se a conèixer també el castell de Penyafort com a punt d'interès patrimonial perquè vinguin doncs, això, visitants de totes les comarques penedesenques, del Garraf, inclús d'altres comarques d'arreu de Catalunya.